Quan es va fundar l'ITEC, el sector construcció necessitava una modernització que l'apropés al nivell d'Europa. Provocar el canvi en un sector tan complex requeria involucrar la cadena sencera d'actors, públics i privats, que l'ITEC va mirar d'incorporar al seu patronat. 40 anys de treball intens han proporcionat prou perspectiva per fer propostes de futur. En aquest futur, la informació hi juga un paper clau, com demostra el Banc d'Elements ITEC, amb què es pot controlar el projecte en termes de cost econòmic, qualitat i cost ambiental. Les demandes de sostenibilitat seran cada cop més exigents. Els mètodes de l'ITEC permeten anticipar quines seran les prestacions ambientals del projecte i optimitzar la petjada del seu cicle de vida. La digitalització facilitarà els canvis, però no es limita a gestionar la documentació del projecte i de l'execució. Crearà noves relacions entre l'obra i els proveïdors de materials, amb més oportunitats per a industrialitzar processos. També revolucionarà la diagnosi i facilitarà el manteniment. Farà evident que calen canvis en la manera de treballar. El treball s'ha de tornar col·laboratiu com a resposta als problemes del model tradicional. Tothom hauria de contribuir en les decisions i enriquir el projecte des de la seva parcel·la d'experiència. Aquesta gestió integrada, junt amb l'optimització de processos proporcionada pel Lean i el model digital proporcionat pel BIM, seran les claus del canvi. Finalment, hi ha tot d'avenços amb un gran potencial per a la construcció que fan que sigui un bon moment per a innovar. Els desenvolupadors de nous productes poden servir-se de l'ITEC per a posicionar-los dins del món de les dades, les prestacions i les exigències, i també dins de la seqüència de la prescripció, l'execució i el manteniment. Arriben canvis apassionants i l'ITEC vol continuar acompanyant el sector en aquesta transformació.